El futur dels mercats, quines eines tenen per afrontar la crisi i com atreure nous clients. Aquest era el tema de debat del Congrés de Mercats Municipals que s'ha celebrat a l'Espai Francesc Bonmaison de Barcelona. Jo penso que el més important de la gent dels mercats és que aportin una actitud, una manera de ser, una manera d'estar i una manera d'enfrontar-se amb una situació difícil a les quals ja estem acostumats per altres crisis que hi ha hagut al llarg dels anys. I jo penso que això és el que podem aportar als venedors, no? És a dir, una mica aquesta experiència d'haver patit ja moltes trompades econòmiques i que això no vol dir que no te n'en tinguis que sortir, sinó que bueno, caus i t'aixeques. El regidor de Comerç, Consum i Mercat, Raimon Blasi, ha recordat que la ciutat ja ha remodelat 19 dels 43 mercats municipals i que en té 10 més en projecte. El Mercat de Provençals, per exemple, inaugurarà les seves reformes aquest cap de setmana i el seguiran els mercats dels Encants i de la Guineueta. De fet, els usuaris dels mercats no paren de créixer. És un 70% dels ciutadans els que normalment van a comprar, per dir-ho d'alguna manera, que manifesten que van a comprar a mercats municipals. En aquest sentit, són unes dades que milloren les anteriors en un 4%. En la darrera enquesta de serveis municipals, els ciutadans de Barcelona van valorar amb un notable els mercats barcelonins.